Bueno, jo en realitat no estic en Compromís, estic en Iniciativa, que és un dels 4 braços pilars de Compromís. I estava en Iniciativa ja abans, vull dir que no, el fet d'estar en Compromís va ser l'unir-se amb Bloc i amb els Verds. I perquè estic ara crec que l'assumpte ha canviat radicalment. No és la mateixa situació la d'ara que la de fa 8 anys, evidentment. Ni la política, ni l'econòmica, ni cap situació és la mateixa, no? Home, fins i tot estan apareixent classes socials noves que abans no teníem, no? Com la del precariat. Malament tenim si aquesta classe arriba a treure el cap i arriba a sobreviure. I això és una de les raons, per exemple, per la qual estic ara en Compromís, perquè crec que és una de les organitzacions actuals que tenen una miqueta de... des d'on se pot treballar per a que això no... per a que el precariat no funcioni, per a que les polítiques neoliberals no tinguin futur. Doncs no ha estat agradable, Vull dir, ha estat 8 anys, si més no, complicats. Perquè imagina que estaràs al país, estaràs assabentant de les friccions que han hagut. El Compromís no és un cos monolític. Justament això és la gràcia que té, que n'hi ha ahí, segurament n'hi haurà gent que anirà a missa tots els diumenges, i gent com jo que som ateos des que tinc ús de raó, gent que tindrà empreses com Pollos Planes i gent que és sindicalista com jo, que jo me vaig a cobrar cada dia en la part empresarial. I justament això és el que a mi a hores d'ara me fa estar en Compromís. Ara, en el 2015. En el 1914 no tocava això i en el 2025 tampoc tocarà això. No sé què tocarà en el 2025, però ara, a hores d'ara, i així al meu país, crec que és la millor opció per a canviar l'actual estat de les coses. Per això, perquè te dona peu a que hi hagi de tot, coneixes mogolló de possibilitats, altres persones que no són com tu, perquè és que venim de la militància de l'esquerra, era un partit monolític, estalinista, que era el centralismo democrático, no sé si tu coneixes això. No poc, però bueno. Era el partido dicta i tu obedeces, i tot el que n'hi havia dins eren tots iguals. Vestíem igual, la mateixa barba, el mateix cabell, tots igual. Estic exagerant. Sí, però està clar el concepte. Clar, i ara tens reunions amb gent que diu, me'n vaig que de vegades vaig a missa. O és que els miracles de Sant Vicent, tio, Sant Vicent, hòstia, això per nacionalistes, no? Són una cosa distinta, completament distinta. Podemos és una amenaça per a l'Estat, no per a mi. Vull dir, una amenaça per al poder, per a l'actual poder, per a l'actual establishment. Per a mi no suposa una amenaça ni una... O sigui, no és... Jo no vaig a lluitar contra. Jo, si puc influir, però no només en Podemos, també puc influir perfectíssimament en la gent d'Esquerra Unida o inclús fins i tot en la gent del PSOE, i en algun moment, si cal, confluir en el PP perquè no... Vull dir que no me tanque res, a res, si n'hi ha programa. Jo no vaig a dir, sí, vale, jo te voto a tu, però a canvi tu me dones... No, jo voto un programa, tu vots un programa i és el programa. Per a mi Podemos no és un rival, al contrari, és gent a la que jo m'he de guanyar. No és contrincant ni molt menys, al contrari. Aleshores, tu creus que podria haver una unió entre Podemos i Compromís de cara al... Jo crec que això va dependre molt dels resultats. Vull dir, una vegada donats els resultats. Quan arriba el dia 25, i no solament, perquè no podem parlar de quins resultats, jo crec que haurem de veure els resultats en cada poble i en cada lloc. Haurem de veure què passa en Xàtiva, què passa en Elx, què passa en Alzira, en Gandia, en Castelló, en Alacant, en València.
Que, clar, la correlació de forces en cada lloc no va ser tota igual. És possible. Aleshores, en funció de com se doni aquesta correlació de forces en cada poble, va determinar o determinarà, si més no, quina és la conjuntura, no? Com se va a conformar aquesta... Pues, tu en tinc 3, jo en tinc 2, però resulta que en el PSOE fem 5. Pues mira, si votem junts, ens fem el poder. Fem, en el poder vull dir en el govern, no en el poder. Fem, vale, però n'hi haurà llocs que dirà, pues mira, pues no, perquè jo en el PSOE no me parle. Pues això passa així, per exemple, Esquerra Unida no es parla en Podemos. Jo no tinc cap problema ni en Esquerra Unida ni en Podemos. Saps? Com quedarà? Pues no ho sé. Per mi no va ser. Per mi vull dir, per com ho dic Xirivella, no va ser. Pues mira, com ho dic Xirivella, està mal que ho diga, però perquè soc part implicada, no? Però crec que està molt bé. Ara mateix no, tu has vist a Gitana, hi havia un grup de 5 persones. Este és el grup que està treballant en l'economia del bé comú. Ahir quedarem la gent que treballem el tema de la transparència i no sé quin dia quedarà l'altre tema que són cultura, benestar socials i no sé què. I han fet 3 grups que seguim les 3 línies mare de la campanya. La campanya que anem a fer així, que no té res que veure potser la campanya de Picanya o en la de Mislata. És un altre aspecte. I això, en cada grup n'hi ha gent que va a treballar aquest tema. Pues a mi m'agrada més el tema del bé comú, pues ara, tira-li. Pues mira, a mí es que la cultureta del país y la botifarra y tal me encanta, pues tira-li. ¿No? I cadascú va a treballar en aquestes línies. N'hi ha unes línies, diguem-ne, que mare, no? Jo particularment no. Bueno, a veure... Sí, evidentment, el que tu no has vist no pots saber, però... Alguna discussió sí que he tingut, no? Algun canvi d'impressions, d'opinió, no? Però jo particularment, serà perquè defuig aquestes discussions, no? Perquè a mi aquestes discussions ja no entren. Jo ho tinc claríssim. A mi això no... Jo defuig, no... Però crec que la gent de València, els companys de València que, per exemple, van el dia 9 d'octubre a la processió cívica, esto sí que s'han dit de tot, per gos i per la burra. Un bon moment. Per gos i per la burra. Però vaja, jo en concret, ja t'he dit, alguna explicació m'ha tocat donar en alguna assemblea, no? Que he pres la paraula i faig intervenció en la meva llengua, jo penso en català i parlo en català des que me pariten, i jo ho faig. Ya está el maleducado ese, hablaba, que no te entiendo. Sí, eso sí. Ya está, sí. Sí, això en Xirivella, Això en Xirivella. I clar, te toca fer un poc de dir, bueno, me la menys ara, però te prenc la matrícula i ara quan acabe, i t'explicaré, perquè a mi m'interessa que l'assemblea se celebre. M'interessa que tots m'entenguin, que tots escolten què vas a dir. Per això és la llengua, per a que tu i jo ens entenguem, no? Si no, per què collons serveixen els idiomes, no? Si no, per entendre el personal. Jo vaig a fer l'esforç de parlar en castellà, perquè és que a més tinc aquesta facilitat, que tinc ús de dos idiomes, tu no, tu ús de un idioma. Això és l'apartat que li faig després, no? I bueno, però no, jo no m'he sentit aquest mateix, hauria de ser, a més jo no me crec, perquè és que no m'ho crec. No m'ho crec, no? Jo no em puc creure que una persona que està així 15 anys, i els que estan ja 40 ja te cagues, no? Però una persona que estigui allà 15 anys així no entenga el valencià, no m'ho crec. Que estigui en Euskadi i no ho entenga, vale. O que siga un italià que estigui vivint en Londres o un portuguès que visca en Alemanya, vale, són idiomes distints, no tenen res a veure, vale, d'acord, però un de Valladolid, que està així des que vinguen son pare i sa mare, que ja forma part de la segona generació, que son pare i sa mare ha treballat en l'Àguila, que l'han tirat, que no sé què. Chico, tu no entens el valencià encara, no? 15 anys així, i no entens el valencià, has anat a l'escola. En la línia en castellà.
però vaya, has donat. Jo no he tingut aquesta possibilitat, però, tio, vale, ara Canal 9 no funciona, vale. Ràdio 9 tampoc funciona. El Punt, tampoc, no hi ha ningú mitjà d'audiovisual que puguis dir, però, tio, la gent que està en el carrer, el veí, quan compres el pa, quan baixes a la botiga, hi ha gent que parla valencià, a tu no te dona la gana De voler entendre-ho. de conviure en el personal que està al teu costat. Jo us dic, me diuen, no, tú, o usted, me veo en el cabello blanco, no, usted hábleme en valenciano, que yo lo entiendo. Y che, te pasa como a meu gosset. Ell no parla, però ho entén perfectíssimament. Diu, Leo, vine així. I jo, se'm ve així. Qué cabrón que eres. Es que es de veres, tío. Es que es de veres. ¿Tú has visto Espartaco? Sí. De Kubrick, sí, una pel·lícula. Tu creus que els esclaus aquells, quan estaven aventant-los a base de bé i després quan són gladiadors, tu creus que podien pensar en una societat com la que tens tu avui ara, fa 2000 anys? Que no? Els esclaus, si no haguessin sigut transgressors de la llei, estaríem encara esclaus. No? O sigui, si tu no dius, aquesta llei n'ha que canviar-la, això serà legal però no és justa. Fora, la canvie, la transgredís, ja legislarà el legislador. Si tu no fas això, no... Possible és tot. És tot possible. I jo força faig per a que no tots els dies, vaja. I a base de bé. Home, a mi m'encantaria que s'acabara l'explotació de les persones per les persones, que el meu país no tinguera que demanar-li permís a ningú, o sigui, que ningú vinguera i em diguera, mira, ahí tens una central nuclear, ja t'apanyaràs. No. Si tu vols ficar aquesta central nuclear, primer me demanes permís a mi, que això és meu. I jo ja t'he dit el que has de fer en ella. Jo crec que el meu país ha de ser lliure, independent, de prendre qualsevol decisió. Que l'explotació, o sigui, l'opressió de les dones passi a ser història. Bueno, són lo típic, no? Les típiques històries. Però ja. O sigui, que el dia 26 de maig m'encantaria que el personal fos 2 cèntims més feliç.